Aquest dijous al migdia s'ha inaugurat oficialment la trobada al restaurant del Temps. Ha estat un àpat especial, un vermut a peu dret per representants d'entitats de la ciutat, amenitzat amb música. Però la trobada és un restaurant obert a tothom, amb una particularitat. No és un menjador solidari, és un restaurant. I és un restaurant obert a tothom, amb una particularitat. I és que qui vulgui podrà venir a dinar, a fer un menú i pagar amb diners. I qui no ho pugui, ho farà amb temps. Així, de dilluns a divendres oferirà 70 menús diaris, 35 d'ells per a clients convencionals que pagaran el cobert a 6,50 €. 35 comensals més seran persones afectades per l'anomenada nova pobresa i vindran derivats des de serveis socials i Càritas. Pagaran amb tasques de neteja, de col·laboració en la cuina i al menjador. Són els clients del Temps. Por comer aquí tienes que trabajar aquí 2 o 3 días a la semana, 4 horas. El projecte l'impulsa l'associació Alei, una xarxa de 29 entitats i l'Ajuntament de Terrassa. La colla castellera Minyons cedeix al local. La trobada vol donar respostes noves a un perfil nou d'usuari dels serveis socials. Hauríem d'intentar fugir de l'assistencialisme més clàssic, fugir, en aquest cas concret, de simplement posar un plat a taula, i hem d'intentar buscar dinàmiques comunitàries, dinàmiques també d'empoderament de les persones usuàries, dinàmiques de foment de l'autoestima d'aquestes persones. Els clients del Temps de la trobada podran ser usuaris del restaurant durant 3 mesos. També faran tasques a la resta d'entitats de la xarxa de l'EI, segons els seus potencials. I algunes empreses col·laboradores podrien formar alguns i després contractar-los. El restaurant també ha donat feina directa a 5 persones. Bon profit a tothom. Terrassa dona un nou impuls a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social amb la constitució aquest dimarts a la tarda del Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social de Terrassa. Es tracta d'un nou espai de cooperació entre les entitats del tercer sector, l'Ajuntament de Terrassa i la ciutadania, sorgit de l'antic Fòrum de la Ciutadania per afrontar les noves desigualtats davant la crisi econòmica. Un gran acord de ciutat que s'ha plasmat en una declaració que la síndica de Greuges ha assumit com a primera reivindicació. La meva recomanació és que aquesta declaració s'executi, que l'Ajuntament treballi conjuntament amb tota la societat civil que esteu aquí, que fa goig de veure, que tots estem per lluitar contra la pobresa i contra l'exclusió social de la nostra ciutat. Alguns dels objectius són desenvolupar una estratègia compartida per optimitzar tots els recursos i consolidar els projectes en xarxa de les entitats, enfortir el compromís del ciutadà, aprofundir en els processos de deliberació i intermediació per aproximar posicions. Fa anys es va encunyar el terme terrassenquisme per definir tot allò que la gent feia per la ciutat i per la comunitat, i també era un sinònim d'orgull, era un sinònim d'un cert patriotisme, i ara penso que hem de donar un nou sentit a aquesta expressió, i és terrassenquisme, ha de ser treballar pels terrassencs i terrassenques, per la gent, per tothom, per seguir, evidentment, doncs, sent una sola ciutat, una sola comunitat, capaç de fer front a la crisi sòlidament i de sortir-ne també. El nou fòrum enfortirà el capital social i organitzatiu de la ciutat i ha de ser un referent de la nova col·laboració i participació social per a la solidaritat. A l'acte hi han participat 72 entitats que ja han fet algunes aportacions. A partir d'ara recolliran els suggeriments d'entitats i ciutadans i el maig es reunirà el comitè de directius i el Consell de Govern. Després es constituiran les diferents xarxes temàtiques. L'obra social de la Caixa ha presentat el balanç de la seva actuació a la demarcació de Terrassa, Matadepera, Viladecavalls i Vacarisses. Tot i les dificultats econòmiques, per 6è any l'entitat financera manté el pressupost a Catalunya per a programes socials que és de 500 milions. A Terrassa ha invertit el 2012 gairebé 200.000 euros. Aquests diners han anat a parar una quarantena d'entitats que han desenvolupat projectes de caràcter educatiu, com per exemple l'associació Campalet. També mediambiental, cultural i d'inserció laboral, com és el cas de l'associació ALBA. Creu Roja ha pogut tirar endavant, gràcies a l'obra social, el programa de recaptació d'aliments i de bolquers reutilitzables. Tant un projecte com l'altre comporten no només el que és
el donar els aliments o el cedir els bolquers, sinó que porten dintre del mateix projecte una atenció a les famílies i el que és una educació i una formació o un recordar a les famílies com treure el màxim rendiment de cada un dels temes. Des de la Caixa es destaca l'esforç per mantenir el pressupost a l'obra social. L'Ajuntament considera clau la col·laboració entre administracions i entitats privades. És el sisè any consecutiu dins d'una època de crisi, perquè aquests sis últims anys ja hem estat dins de l'època de crisi, en què la Caixa fem cada any un esforç més gran, perquè de tot és conegut que els beneficis cada any han sigut més petits, ha fet un gran esforç i ha renovat any rere any el seu pressupost. Realment els recursos són limitats i en aquests moments jo penso que més que mai, si volem ser responsables, doncs hem de cooperar, hem de treballar plegats des del sector públic, des del sector privat, des dels ciutadans, des de les entitats, des de les administracions, doncs per aconseguir una major eficiència d'aquests recursos que són els que són. Un dels projectes de l'obra social que s'estan duent a terme és el que hi col·laboren actualment dues escoles i que pretén que els alumnes amb dèficits alimentaris esmorzin i berenin correctament. Hi participen la Creu Roja, diversos esplais i l'Ajuntament. Sí que mereix la pena. Terrassa s'ha incorporat al Centre de Reempresa de Catalunya, impulsat per la patronal SECOT. Des del passat mes de setembre, la Diputació de Barcelona desenvolupa el treball en xarxa amb els ajuntaments per difondre la iniciativa. És en aquest context que les tres parts han signat aquest dilluns el conveni que inclou la ciutat en el projecte d'emprenedoria. D'aquesta manera, el centre dona suport a les persones que volen prendre el relleu a una empresa ja existent. Així li atorga un valor i li dona continuïtat. Aquest és l'objectiu de Reempresa, que el que existeix per les grans companyies, els bancs de negoci es dediquen precisament a fusions i adquisicions, doncs ho estem apropant en el teixit empresarial que està més instal·lat a tots els països de la Unió Europea, que és l'empresa petita i molt petita. I apostem de valent perquè tenim un triple objectiu. El primer, consolidar el teixit empresarial existent. El segon és reforçar la seva competitivitat i el tercer, evitar en els nostres territoris la pèrdua de capital emprenedor. La iniciativa forma part de les actuacions que des de l'Ajuntament s'estan portant a terme per potenciar l'economia terrassenca, generar oportunitat de negoci i contribuir a mantenir i crear llocs de treball. A Terrassa el projecte té un pressupost de 10.000 euros, 6.000 subvencionats per la Diputació i 4.000 per l'Ajuntament. A més, la ciutat disposarà, després de SECOT, d'un segon punt d'atenció dins l'àrea de foment on s'oferirà assessorament. Davant d'aquesta preocupant i continua destrucció d'empreses, una estratègia ben orientada, pensem que és salvar aquestes empreses que ja existeixen. És veritat també que haurem de contribuir a crear-ne de noves, sens dubte, però abans que res hem de salvar el que ja tenim, hem de mirar com podem solucionar els seus problemes, hem de mirar com es poden reorientar, com es poden salvar els llocs de treball i les inversions i com podem evitar doncs, que aquests esforços de molts anys i de moltes persones doncs es perdin. Des que es va posar en marxa el Centre de Reempresa de Catalunya, s'han tancat 85 operacions, 18 d'elles a Terrassa, el que ha suposat la preservació de 250 llocs de treball i una inversió induïda de 4,5 milions d'euros. Els usuaris valoren amb un 7,7 el servei dels autobusos municipals. És la nota més alta aconseguida fins ara i supera en dues dècimes la dels últims 3 anys. Aquest és el resultat de l'enquesta de satisfacció de 2012 de TMS. Tots els aspectes valorats obtenen una nota superior a 7 i en el cas de la presència dels conductors, la seguretat i el tracte rebut superen el 8. El més important per als usuaris és la puntualitat i la seguretat. El document recull que, respecte a l'any anterior, s'ha avançat en la puntualitat, la freqüència i els autobusos nous. Sobre el que cal millorar, els usuaris incideixen encara més en la puntualitat i la freqüència i, per primera vegada, apunten al preu. Jo penso que totes aquestes opcions que hem anat fent, aquestes actuacions, aquestes accions que anem fent des de l'Ajuntament, el que pretenen, al cap i a la fi, és convertir el transport públic en una opció real i competitiva. Per tant, cada vegada pensem doncs, que s'ha de fer més aposta pel transport públic. 47.000 persones viatgen diàriament amb els autobusos urbans. El 65% són dones, majoritàriament entre 20 i 60 anys. Del conjunt destaca que el 71,5% dels usuaris viatja quasi a diari amb l'autobús i ho fa des de fa més de 4 anys.
Això és molt important amb l'objectiu de fidelitzar al client en l'ús de l'autobús, però també nosaltres voldrem ser una alternativa per al transport esporàdic. Pel que fa a l'oficina de mobilitat, el carrer Escla Soler ha rebut el 2012 52.000 usuaris. L'enquesta, però, posa de manifest que el 44% dels viatgers de l'autobús no la coneixen. L'enquesta s'ha encarregat a l'empresa l'Observatori.cat del grup Opinòmetre sobre una mostra de 600 usuaris entre el 6 i el 8 de novembre. Que han millorat i que són molt importants. En moment, el 100% de la flota és adaptat. El ple del mes de març debatrà 5 propostes de resolució. Dues són de Convergència i Unió. El PP, el PSC i Iniciativa en presentaran una cadascú. Així ho han donat a conèixer els portaveus en la reunió en junta feta aquest divendres. El PSC portarà ple l'impagament per part del Servei Català de la Salut de les factures dels medicaments a les farmàcies. La formació insta la Generalitat a complir amb el deute pendent i fixar una estructura de finançament que en garanteixi el bon funcionament. També demana al govern de l'Estat una partida suficient per fer front amb caràcter immediat als pagaments. La proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa se centra en la prevenció de residus i en la reivindicació del sistema de devolució, dipòsit i retorn. A més, reclama a l'empresa Ecoembes un preu just per retribuir les recollides selectives dels ens locals, ja que un conveni amb l'Agència de Residus de Catalunya preveu una disminució del 10%. Pel que fa al PP, la seva moció demana la redacció d'un reglament de transparència, accés a la informació pública i bon govern que reguli els continguts i dades publicades per l'Ajuntament. El document també ha d'establir els principis ètics i d'actuació a seguir pels responsables municipals. D'altra banda, Convergència defensarà amb una moció el model comercial català. El text critica que el govern central s'extralimita les seves competències i vol donar suport a la tramitació de la llei d'horaris comercials pel procediment d'urgència extraordinària. L'altra proposta de la coalició recupera la voluntat de celebració d'una consulta a la ciutadania catalana per decidir el seu futur i insta la Generalitat a iniciar el diàleg amb el govern de l'Estat. El ple de març comptarà en l'apartat de participació ciutadana amb la intervenció de l'Associació de Terrassa per la Tercera República, que demanarà que l'Ajuntament commemori el 14 d'abril i que retirin tots els símbols feixistes presents a la ciutat. Aquesta petició també la recollirà del grup d'Iniciativa per Catalunya, que pretén que sigui un acord de junta de portaveus. Més d'11.000 terrassencs i terrassenques viuen amb algun tipus de discapacitat física, sensorial, intel·lectual, malaltia mental o pluridiscapacitat. A més, tots ho som en potència perquè l'edat, un accident o una malaltia ens pot capgirar la vida d'un dia per l'altre. El juliol de 2012 es va signar el Pacte de Terrassa per l'Accessibilitat Universal entre l'Ajuntament i 37 entitats. 8 mesos després, aquest dimarts al matí, s'ha celebrat el primer plenari d'aquest acord de ciutat. Però l'esforç per avançar en l'eliminació de barreres arquitectòniques i psicològiques és molt més antic. Totes les actuacions es deriven del Pla d'Accessibilitat del 2002. Terrassa va ser un dels primers municipis d'Espanya i de Catalunya en dotar-se d'aquesta normativa. De fet, el 75% de les poblacions catalanes encara no en té. La Unió Europea va distingir Terrassa amb una menció especial del Premi Ciutat Europea Accessible 2012. Tots els treballs s'han fet amb la col·laboració de la Taula de la Discapacitat, una xarxa integrada per l'Ajuntament i una trentena llarga d'entitats. Heu aconseguit introduir l'accessibilitat a l'agenda dels grans temes de ciutat. Aquestes persones i entitats penso que han actuat en part per defensar legítimament els seus interessos, però també en voluntat de participar directament en el disseny i en tirar endavant la ciutat. L'acte ha comptat amb la conferència Terrassa per l'accessibilitat universal de l'arquitecte Enrique Rovira Veleta. Ser accessible és més barat, ja les demostrarem aquesta xerrada. És més barat i, si permeten, un altre acudit, és el gran negoci d'aquest principi de segle. El gran negoci és fer les coses accessibles, perquè es té que arreglar tot, tot. El plenari, obert als membres de la taula, associacions de veïns, de comerciants, professionals, empresaris i partits polítics, busca avançar en la construcció d'una ciutat accessible per a tothom. Yeah.
L'Ajuntament de Terrassa presentarà al·legacions a l'avantprojecte de modificació del Reglament General de Circulació que està redactant la Direcció General de Tráfico. Ho farà a través de la Red de Ciudades por la Bicicleta, una xarxa que representa més d'un centenar de municipis d'Espanya. El consistori valora positivament el nou redactat, però coincideix amb l'entitat en demanar que els ciclistes no hagin de circular amb casc de forma obligatòria en les vies urbanes. La proposta de la xarxa de ciutats és mantenir la recomanació de l'ús del casc per als ciclistes, però que continuï sent voluntari. Segons l'agrupació, els estudis actuals no demostren que aquest element de seguretat representi realment una reducció dels accidents o morts per lesió cranioencefàlica. Per contra, aleguen que l'obligatorietat del casc sí que pot fer disminuir el nombre de persones que utilitzin la bicicleta com a mitjà de transport. Segons la Red de Ciudades por la Bicicleta, s'ha comprovat que a major nombre de ciclistes circulant, més gran és la seva seguretat. D'altra banda, l'Ajuntament està d'acord també en que la reforma del reglament inclogui la limitació a 30 km per hora, en lloc dels 50 actuals, en les vies on només hi hagi un carril de circulació o en aquelles amb dos però amb sentits diferents. Un altre dels punts de coincidència fa referència a la circulació per voreres i zones de vianants. Els menors de 14 anys ho podran fer sempre que la densitat de vianants ho permeti. Els adults sempre que l'amplada sigui superior a 3 metres i que la distància mínima a façana sigui el mínim d'un metre. L'Ajuntament ha engegat un programa d'activitats destinades a joves amb la voluntat que els serveixin per trobar formes d'oci alternatives a les drogues. El consistori, buscant l'eficiència, utilitza la base de propostes del Districte Jove per oferir, fins al juliol, més d'una vintena de tallers, xerrades i activitats esportives. En destaquen concerts de música, tallers de teatre i de ràdio, projeccions de cinema, xerrades sobre prevenció de consum de drogues, sortides amb BTT i una marxa nòrdica nocturna. L'objectiu és lluitar contra la drogadicció, posant l'èmfasi en la demanda, en formar els joves i no pas en l'oferta, en les drogues. En aquesta etapa també les drogues legals i il·legals apareixen com un efecte socialitzador. I bé, que els joves en aquest cas considerem que és l'etapa en la que han d'aprendre a gestionar tot aquest procés. Això passava bàsicament per, en constructiu o en positiu, situar alternatives concretes de models de lleure i models d'activitat per part dels joves que donguessin possibilitats de lleure diferents, possibilitats de lleure que no passessin necessàriament per entorns on el consum és la norma, per entendre'ns. Aquest programa forma part del Pla Local de Drogues i del Pla Local de Joventut. I el Plan Nacional sobre Drogues aporta 33.000 euros al seu cost, l'Ajuntament 17.000. De fet, és el segon any que el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat subvenciona un programa d'aquest tipus. L'any passat es va dur a terme un de similar al barri de la Maurina. Els períodes de vacances són quan més s'incrementen el nombre de robatoris a les llars. Que moltes quedin desocupades és un al·licient per als lladres. La policia municipal dona per això una sèrie de consells de seguretat per tal de tenir la casa més protegida mentre som fora. D'una banda, cal incrementar les mesures de seguretat. Aquestes passen per tancar la porta principal amb clau, així com totes les finestres i balconeres. També es recomana reforçar els tancaments d'alumini, com per exemple amb un bloqueig interior. Si tenim alarma, cal connectar-la mentre dormim o som fora. Una de les maneres més efectives de dissuadir els lladres és fer-los creure que no han marxat i que la casa no està sola. En aquest sentit, és útil disposar d'un temporitzador que accioni la llum o algun aparell electrònic periòdicament. També es pot demanar a un familiar o persona de confiança que passi a recollir la correspondència i a mirar que tot estigui en ordre. Cal tenir present de no dir a persones desconegudes que tenim previst marxar de vacances ni quant de temps serem fora. El millor és no donar pistes. Els objectes valuosos s'han de guardar en llocs segurs. Si gravem a sobre, el DNI serà més difícil la seva circulació en el mercat d'objectes robats i facilita la recuperació. Terrassa té potencial turístic, però per impulsar el sector cal un pas conjunt entre el sector públic i el privat.
Ho afirma el consultor Josep Maria Pey, que considera que la ciutat té molt a oferir, no només en el món del patrimoni arquitectònic, cultural i natural, sinó també la gran activitat que genera el teixit associatiu terrassenc, des de la Festa Major fins a la Fira Modernista. Pey aconsella aprofitar la sobrecàrrega turística que pateix actualment Barcelona i beneficiar-se de la seva proximitat. Estem en un punt en què la ciutat de Terrassa està posicionada en molts àmbits de turisme i el que caldria és desenvolupar tot el que és la indústria turística a la ciutat i, evidentment, doncs, millorar el que serien els canals de comercialització, però també potenciar el teixit empresarial diguéssim, del sector turístic a la ciutat. Amb aquest punt de partida s'ha celebrat aquest dijous a la Masia Freixa una jornada per donar a conèixer les oportunitats de negoci en el sector turístic a Terrassa i les seves potencialitats. A més de ser un punt de trobada per posar en marxa nous projectes turístics per incentivar la creació de negoci i de llocs de treball, també vol convertir-se en un primer espai d'intercanvi de propostes i idees per avançar cap a un marc de treball conjunt. Una taula de treball dels àmbits públic i privat del sector turístic terrassenc que serveixi per crear sinergies i fer créixer el sector de la nostra ciutat. És a dir, que aquesta trobada d'avui també pot ser un punt d'inflexió d'un abans i un després, del qual doncs, estaríem molt satisfets que n'emanés una taula de treball àgil que anés fent el seguiment de tot el que avui es pot arribar a plantejar. La sessió està organitzada per l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació de l'Ajuntament de Terrassa a través dels serveis municipals de turisme i d'empresa.